Àlex Tismineski, especialista en dret laboral en l'àmbit de la seguretat social. Ara tenim un debat del tema de les pensions, pel tema de l'informe famós del grup d'experts designats per la ministra Fátima Báñez. Però això d'on ve? Bueno, aquí portem, diguem, en l'àmbit de la seguretat social portem uns anys molt convulsos, molt convulsos. El 2007 va haver la primera reforma del Zapatero, que va ser molt important, però el que va obrir el meló, diguem, tot el debat de la seguretat social va ser la llei 27-2011, aprovada per Zapatero amb el suport de comissions UGT, i que va portar no només la jubilació de 67 anys, sinó una sèrie de càlculs molt restrictius de les pensions, que ells mateixos van calcular amb una reducció del 20%, i posteriorment, només un any i mig després, tenim el Real Decret del 2013, el 5-2013 del Rajoy, que ve a fer molt més difícil l'accés a la jubilació i posant, diguem, una volta més a la dificultat de l'accés a la jubilació de tot el que havia estat la llei del Zapatero, que és aquest Real Decret del Rajoy. Aquesta reforma del Rajoy tenia unes perspectives, que en principi era el 2027 per fer una avaluació de si tot aquest sistema que s'havia creat, que, torno a repetir, era molt restrictiu i que suposava una baixada molt important de les pensions, la de Zapatero un 20% i havia calculat que potser era un 10-15% més al Rajoy, doncs després d'aquestes retallades, havien dit el 2027 mirarem a veure si aquest sistema de pensions és sostenible. I, sorprenentment, el Real Decret del Rajoy és del 15 de març i entra en vigor l'1 d'abril. Sorprenentment, un mes i mig després tenim un informe que ha encarregat el govern per tornar a reformar tot el que havien aprovat ells mateixos. Llavors, el que sí que és evident és que hi ha una acceleració enorme en el que és les retallades, que no té fre i que l'únic fre és que no hi ha una voluntat d'analitzar si aquest sistema és sostenible o no sostenible, sinó que en el fons hi ha una voluntat de veure fins a quin punt la població aguantarà aquestes polítiques. Si van fent lleis, si la població no protesta, doncs en fan una més restrictiva. La primera reforma, en exemples, en el cas que va impulsar Zapatero, ja suposava una certa equiparació de les pensions contributives i les no contributives. Sí, el que van fer aquesta llei, la 27-2011, que tampoc va sortir als mitjans de comunicació gaire, que va ser aquest pas sobretot del 65 a 67, va ser fer un càlcul, per exemple, molt pervers, que és que van reformar l'article 50 de la Llei General de la Seguretat Social, que deia que fins ara les jubilacions mínimes, per exemple, eren 600 euros, no? Per una certa determinada edat, 600 euros la jubilació mínima. Ningú podia cobrar menys de 600 euros. Amb aquest nou càlcul van posar un segon apartat de l'article aquest 50 i van dir, però el complement mai podrà ser superior a la pensió no contributiva, 374. Què ens estem trobant des de llavors? Que hi ha gent que amb els nous càlculs tan restrictius de la jubilació, el càlcul els hi surt 50 euros més 374, 420 euros. Ja no està cobrant la jubilació mínima de 600, sinó que hi ha gent que avui en dia està cobrant per sota de 600 euros siguent una pensió contributiva, amb una equiparació de la contributiva amb la no contributiva. Hi havia voluntat per part del govern d'alguna manera de fer que cada cop hi hagi més gent expulsada de les pensions contributives i que hi accedeixin cada cop més a les no contributives per fer una rebaixa encoberta de salaris als pensionistes? Clar, aquí hi ha uns col·lectius molt clars que són la diana de totes aquestes, l'objectiu de totes aquestes polítiques. El primer són les dones. Hi ha una política de gènere molt important. Per què? Perquè les dones està comprovadíssim que tenen unes cotitzacions molt inferiors als homes, que moltes vegades no poden accedir als 15 anys de jubilació mínima per accedir a la jubilació contributiva. L'altre és que si accedeixes amb aquests 15 anys, com que el càlcul és tan restrictiu, moltes vegades les pensions s'aniran, encara que siguin contributives, s'aniran a ser equiparables a la no contributiva pel que he dit abans, i el gran afectat són les dones, una política de gènere molt discriminatòria i que ja s'està analitzant al Tribunal Constitucional algunes sentències bastant interessants, i el tema dels immigrants. Per què? Perquè hi ha una població treballadora que s'ha incorporat al mercat laboral amb una certa edat i no arriba a les cotitzacions mínimes que li requereix el sistema. Llavors aquests dos són, i després clar, després d'aquests grans col·lectius venen els precaris en general. Una precarització del mercat laboral, molta gent ha d'estar treballant negre cada dia més, hi ha molta gent que no està treballant, que està a l'atur, i llavors tota aquesta gent vindrà a ser la bossa de treballadors i treballadores que passarà a una no contributiva o a una pensió contributiva que s'assemblarà tant a la no contributiva que serà pràcticament no contributiva.
I després arribem a l'última reforma que s'impulsa per part del govern d'un grup de savis. Què n'opines d'aquest informe, d'aquests savis? Bueno, el primer és que aquests savis que ha triat el govern tenen tant d'imparcial és que és increïble que li puguin dir savis i imparcials a 12, dels quals 8 estan pagats, segons la premsa burgesa, estan pagats directament pels bancs i per les asseguradores. Que tenen interessos, d'alguna manera o altra, que tenen interessos de que aquestes assegurances de pensions siguin privades i, per tant, buidar el sistema públic. Correcte. No són savis ni són imparcials. Primer, l'informe té una mancança tècnica increïble. Per què? Perquè fa unes valoracions sobre cap base, diu, bueno, per aquí l'esperança de vida pujarà. Bueno, en què et bases perquè pujarà? Molts d'aquests informes, molts d'aquests experts, ja el 95 van dir que el 2010 el sistema de pensions petaria i el 2010 va haver superàvit. O sigui que molts d'aquests experts, primer, no tenen cap credibilitat, ni com a experts ni com a imparcials. També hi ha el cas destacable del ponent, diguem, de Comissions Obreres, que sorprenentment també va donar suport a un text que no és restrictiu, sinó que és extremadament restrictiu. Això s'ha de tenir en compte. Com a advocat laboralista, consideres que és normal que un representant d'un sindicat doni suport a postures que defensarien més aviat la banca? Jo crec que la postura de Comissions UGT en tot aquest procés no ha estat a l'alçada del mínim que es podria esperar d'un sindicalisme de classe. Per què? Perquè van aprovar la reforma del 2011, que era molt restrictiva, no s'han oposat amb prou força a la reforma del 2013 i ara estan jugant a vés a saber què amb aquesta proposta. La proposta del 2011 ja era molt restrictiva, la del Rajoy és extremadament restrictiva i la proposta que està sobre la taula i que ha donat suport a aquest sindicalista de Comissions Obreres és una proposta que inclou els 70 anys d'edat de jubilació, inclou posar encara més traves a qualsevol jubilació anticipada abans dels 70 anys. Avui en dia, amb la nova normativa que ha aprovat el Rajoy, es necessita 35 anys de cotització per poder-se jubilar abans dels 65 anys. Que la majoria de precaris no hi podrà accedir perquè no tindrà. Ni immigrants ni precaris no podran accedir. Llavors està enviant a tota la gent a la jubilació 67 i aquesta proposta diu als 70, cosa que és molt sorprenent. I no només això, que jo crec que també és molt important i que s'ha de destacar, aquesta proposta per primera vegada no només és molt restrictiva i molt extremadament agressiva amb les noves jubilacions i pensions que s'aprovaran en el futur, sinó que intenta incloure en aquesta bossa de retallades als pensionistes que ja tenen reconeguda la prestació. Com ho fa? L'article 48 de la Llei General de la Seguretat Social, fins ara, des del 95, amb el Pacte de Toledo i tot això, van dir que com a mínim s'haurà de pujar les pensions segons l'IPC. I era un article i s'havia de complir cada any. Portem 2 anys que no es compleix i està retallat primer per Zapatero i després per Rajoy. Però el que volen canviar és aquest article i fer un nou càlcul que inclogui variables econòmiques, d'esperança de vida. Amb aquestes variables, les pensions no només no pujaran, sinó que alguns anys i en alguns casos poden arribar a baixar. Encara que ells diguin que no, aquell càlcul, aquella fórmula indesxifrable, si tu apliques aquella fórmula l'any passat, a algunes pensions baixa la pensió. Llavors el que ens podem trobar és un descens no només de la capacitat adquisitiva dels pensionistes perquè no puja segons l'IPC, sinó del descens de les pensions reals dels pensionistes, que hem de recordar que la pensió mitjana a Catalunya són 800 i pico euros, que baixa fins a 650 en el cas de les dones. Llavors, rebaixar unes pensions que ja seran sota mínims, entenc que no és de calaix, i que aquest sector hauria de començar a organitzar-se. De fet, a nivell internacional hi ha precedents d'una certa devaluació de salaris, com està passant aquí, i també de les pensions. El cas de Portugal, en el qual hi ha hagut una mobilització dels pensionistes, seria un bon exemple de resposta? Jo crec que els pensionistes hauríem d'entendre que si no es mouen, si no s'organitzen, si no protesten, seran l'ase de tots els cops. Per què? Perquè són massa fàcils de retallar, en aquest temps han estat massa fàcils de retallar i no hi ha hagut cap protesta organitzada. A cas de Portugal hi ha hagut una mobilització dels pensionistes molt important que ha marcat l'agenda política, ha marcat l'agenda mediàtica del país i han aconseguit moltes coses, entre algunes d'aquelles coses que no els hi treguin la paga extra. Llavors, hi ha alguns exemples, ara s'està organitzant, per exemple, el 15M de Sants, organitzat amb una assemblea de pensionistes molt interessants,
i s'està fent una reclamació col·lectiva i s'estan fent mobilitzacions per reclamar que aquest any 2012 la revalorització de les pensions segons l'IPC que ha estat congelada pel Rajoy. Això jo crec que és un sector que tant els sindicats com els moviments socials com el propi sector, com els propis pensionistes, han d'entendre que s'han de mobilitzar, defensar els seus drets, tal com estan fent els treballadors. Per què? Perquè si no serà massa fàcil que els hi retallin i això estan en el punt de mira del govern espanyol. Quin és el veritable objectiu per part del Partit Popular amb totes aquestes reformes? L'objectiu és molt clar. No és veritat que no sigui sostenible el sistema, no és veritat que no es puguin pagar les pensions, no és veritat que en el futur no es puguin pagar les pensions. L'objectiu és que les pensions passin a mans privades i es faci negoci amb les pensions. Hem d'entendre que les pensions, tal com estan enteses avui en dia, com a pensions públiques i amb un sistema en el qual es diu de solidaritat, aquest sistema el que fa és que hi hagi un salari més, forma part del salari del treballador poder accedir a una jubilació o a una invalidesa amb un mínim de prestació digna per a aquell treballador. El que es vol fer és passar tot això a la banca privada, que les banques i les asseguradores marquin la pauta d'aquestes prestacions, llavors ja no tindrem aquest sistema, baixaran molt, només s'ho podran permetre alguns treballadors i altres treballadors quedaran fora del que és la possibilitat d'una pensió digna. Què passa? Que les pensions és una caixa, la caixa de la Seguretat Social és una caixa molt golosa, és una caixa molt llaminera, voldria dir, una caixa on hi ha molts diners i tant bancs com asseguradores volen controlar-lo, volen gestionar aquella caixa i aquí està el conflicte. No hi ha cap conflicte de permanència ni de possibilitat de pagar. Què ha passat en els últims anys? Com que han baixat els salaris i han baixat els cotitzants, el sistema ha tingut alguns conflictes i no ha hagut de tocar la caixa de reserva. Però la caixa de reserva estava per això i ningú diu que no es pugui fer un impost per pagar les pensions, igual que fent un impost per pagar la Casa Reial o l'Exèrcit. Per tant, aquí hi ha una qüestió política i merament política i de decisió política. Fa poc Vicenç Navarro mateix comentava que el problema era d'ingressos. De fet, les rendes del treball estan cotitzant a un 74% i mentre les rendes del capital, sobretot les grans empreses, un 20%. Per tant, el problema és de prioritats polítiques i de model fiscal. Sí, i fins i tot dins el sistema que està muntat actualment dins el Pacte de Toledo, hi ha unes coses que podrien fer molt més sostenible el sistema. Per exemple? Per exemple, acabar amb el treball en negre. Si hi hagués un control del treball en negre, serien molt més cotitzants i molt més diners a la Seguretat Social, però s'haurien de posar més inspectors de treball, que n'hi ha molt pocs. Si hi haguessin més inspectors de treball, es controlaria més el treball en negre i això. Es podria treure el topall màxim de la cotització màxima. Per què? Perquè hi ha treballadors que estan cotitzant, que estan percebent, no treballadors, grans treballadors o èlits dels treballadors que cobren 10.000 euros i cotitzen 3.200. Per què estan cotitzant per sota del que estan cobrant? Si s'haguessin fet amb 3 o 4 mesures d'aquest tipus, ja es podria augmentar i molt els ingressos a la Caixa de la Seguretat Social i no hi hauria problemes per pagar les prestacions. El que passa és que hi ha un interès de devaluar les prestacions i la Caixa de la Seguretat Social. Últim exemple, les últimes reformes laborals l'únic que fan és fer contractes de treball que no cotitzen a la Seguretat Social, que si els joves, que si les dones majors de no sé què, que si els homes. Aquests contractes el que fan és que una gran part dels treballadors avui en dia estan cotitzant molt menys del que tocaria a la Seguretat Social i la Caixa de la Seguretat Social està baixant. Però clar, si hi ha menys cotitzants, cobren menys i alguns d'ells no cotitzen, és evident que la Caixa al final anirà disminuint. Però és una voluntat de disminuir la Caixa per carregar-se el sistema perquè vagi tot a un fons privat. I per tant la resposta seria? La resposta és purament política, no és política i social i sindical. No hi ha una resposta jurídica, perquè tot això no forma part d'un esquema jurídic, ni tècnic, ni demogràfic. Això és un problema polític en el qual hi ha unes èlits d'aquest país que han decidit que les pensions havien de passar a mans privades per tenir més beneficis i que la població no havia de tenir tantes pensions. Hi ha un procés de devaluació de les pensions. Com es pot aturar? Amb la mobilització, amb l'organització, amb la protesta i amb totes les eines que es puguin lluitar contra aquest sistema que està fent aquestes coses. Però no és una resposta tècnica, ni demogràfica, ni molt menys jurídica, que els advocats podrem defensar els jutjats,
però les lleis les estan fent unes persones amb uns interessos.